En tot cas, parlem d'alguns d'aquests diferents models. Què és més difícil, la independència o l'estat federal? Depèn i en quina mesura. Perquè és un argument que hem sentit a dir a vegades, no? És més fàcil gairebé assolir un estatus d'independència que no aprofundir un model federal. Jo crec que una mesura, tot és molt difícil i tot és possible. Ningú té la bola de vida per dir què passarà, certament. Però una manera de tenir intuïcions raonables és veure les complicitats externes o les dificultats externes que cadascuna d'aquestes opcions planteja, ara i aquí, i en les circumstàncies que es planteja, és a dir, la secessió unilateral. Des d'aquesta mesura és evident que, almenys a mi, em sembla més clar que la idea d'una reforma constitucional té interlocutors disponibles fora de Catalunya, mentre que em costa més de veure que almenys que hagin sortit aquests amics, diguem-ho així, des de fora, disposats a donar suport a la independència. Un exemple que, sens dubte, en Ferran coneixerà. Quan el Quebec ha fet dos referèndums. El referèndum de 1980, poc abans, el primer ministre secessionista de Quebec el van rebre al palau del primer ministre francès amb la Guàrdia Republicana formada, i ell va arribar amb un cotxe amb la bandera de Quebec. Poc abans de les eleccions, poc abans del referèndum de l'any 95, el senyor Chirac anava al programa Larry King i venia a dir clarament que si Quebec sortia al sí, que allà estava França per acollir-los. Jo crec que les nostres no són aquestes circumstàncies. Bé, jo crec que un tema de fons aquí és que la independència tothom sap què és. I, en canvi, l'estat federal del qual se'n parla ningú sap què és perquè ningú el defineix. Hi ha diferents propostes. Per exemple, Ciutadans diu que proposa un federalisme cooperatiu com l'alemany. El PSC també té la seva idea de federalisme. Això és com no dir res. És a dir, quan un presenta una proposta sobre la taula, mira, el federalisme, que m'he passat dècades estudiant els sistemes federals del món, és un sistema bastant complex, però que té molts models. No hi ha dos estats federals iguals al món. Tots tenen particularitats específiques. Segons quin model s'agafés, podria ser una via, diguéssim, diguem-ne, si no de solució, com a mínim de gestionar millor els problemes. Si agafem el model, no sé, que el Xavier feia referència, el model canadenc, per exemple, jo crec que aquí, que és un model basat en una plurinacionalitat d'entrada, amb un caràcter molt descentralitzat, que hi ha competències en política exterior. Aquí hi hauria competència en política exterior o en política europea, per exemple, per part de la Generalitat. Bé, aquí hi ha un camí. Ara, segons quins altres models s'agafessin, per exemple, un model alemany, simètric, etc., la situació de Catalunya podria ser pitjor amb un estat federal que amb l'estat de les autonomies, fins i tot. Per tant, fins que no hi hagi cap proposta sèria, articulada, que parli dels drets col·lectius, que parli de les competències, que parli de les relacions intergovernamentals entre els dos nivells de govern, de l'ús dels símbols, que parli de política internacional, que parli de política europea, fins que no tinguem això, de sistema institucional, no sabem de què estem parlant quan parlem de model federal. Per tant, és una mica parlar per parlar, i a vegades dona la impressió que els actors que defensen això ho fan servir una mica com una coartada simplement per estar en contra de la independència, però sense concretar. Jo és que fins i tot veig com una voluntat de no concretar. Jo crec que és molt difícil concretar, perquè una reforma federal no es pot fer sobre la voluntat d'un que proposi un model, sigui el que sigui. Encara que es proposi un model de federalisme plurinacional o federalisme cooperatiu, com que es tracta de fer una reforma constitucional en el seu conjunt, el resultat serà el que resulti del que decideixin tots aquells que participin en la decisió. I és veritat, i estic completament d'acord amb en Ferran, en moltes coses, i en una en concret, que segons quin model federal resulti, la situació de l'autogovern de Catalunya pot baixar. Els estats federals, i em sembla que estarem d'acord en Ferran i jo, no defineixen un grau de descentralització, sinó una tècnica de descentralització. Per tant, el que caldrà veure és el resultant de si té un nivell competencial que agradi, de si té un nivell de reconeixement que agradi,
però esperar que ara es concreti, quan s'ha d'acabar de decidir entre més actors, és una mica prematur. Sí, és que federalisme a vegades es confon amb descentralització, i no. O sigui, hi ha models federals que són descentralitzats, però hi ha models federals que són molt centralitzats. O sigui, són dos coses diferents. Però crec que hi ha una cosa en el sistema espanyol, diguéssim, perquè s'ha d'analitzar les realitats concretes, diguéssim, no? Que una mica tot això ho fa difícil arribar a un consens d'aquest tipus, que és el tipus de cultura política. Que la cultura política, sobretot dels actors de la banda espanyola, diguem-ho així, PP i PSOE, per parlar, que tothom ho entengui, diguéssim, no hi ha una cultura política de l'acord. No hi ha una cultura política en els actors ni en les institucions federal. Ja no dic una cultura política plurinacional, és a dir, que els temes es pensin des del convenciment de que això és una realitat. No, una cosa que és més senzilla, perquè per ser federal no cal ser plurinacional. Per exemple, els Estats Units, que és un federalisme que funciona i funciona bé, no són plurinacionals, són uninacionals. Doncs a Espanya aquesta cultura del pacte... Jo quan viatjo a fora amb coses d'universitat i així, potser el que més em vejo quan visito països federals, uninacionals, plurinacionals, més centralitzats, és que estan molt acostumats a que davant dels problemes hi ha visions diferents i que s'ha d'arribar o es pot arribar a una cultura del pacte que potser no és maximitzar les expectatives de ningú, però és optimitzar la relació entre els diferents actors. Això la cultura espanyola, que és una cultura molt, podríem dir, jeràrquica, molt afrancesada, molt jacobina en l'esquerra, no està basada en el pacte, està basada en una visió molt més top-down, o sigui, molt més jeràrquica de com pensen l'Estat. I la independència, és versemblant que en 18 mesos es puguin, en funció dels resultats, vestir les eines d'estat que tot sovint sentim a dir que es necessiten per tirar endavant una societat, una estructura? Jo veig alguna dificultat pràctica que em sembla important. Si pensem en un estat, pensem no només en unes institucions, sinó també primer en la capacitat de que hi ha un poder que controla el territori. Vol dir banderes a les fronteres i potser duanes. Però també vol dir que aquestes institucions són autosuficients en el sentit que recapten els seus propis impostos. Per tant, el dubte crec que és si en la hipòtesi de la independència l'administració tributària catalana no té les dades dels contribuents que ara té l'administració tributària espanyola, veig difícil que pugui recaptar els seus impostos i, per tant, que pugui subvenir a les seves pròpies necessitats. I això igual es soluciona en una setmana gràcies a un hacker o, si no hi ha aquesta via, inevitablement ha de passar per algun acord que qui té les dades les cedeixi. I a mi em sembla aquest un aspecte pràctic fonamental. Poden haver-hi d'altres que podem comentar. Jo coincideixo amb el Xavier que no es pot declarar la independència si no pots aguantar la independència. És a dir, si tu no ets capaç de ser el poder fàctic en aquell territori. Per fer-ho necessites tenir això que se'n diu les estructures, algunes estructures assegurades. Per exemple, necessites tenir la seguretat garantida. Necessites tenir o cobrir, que això és més fàcil, donar seguretat jurídica a tots els actors, que els contractes que estan vigents continuen, que les administracions continuen, etc. O sigui, necessites que les pensions es continuïn pagant, necessites que els serveis, diguéssim, de llum, aigua, telecomunicacions, etc., estiguin garantits. La pregunta era si en 18 mesos es pot fer. Això és el que preveuen, no? Sempre soc reaci a posar números exactes d'allò que no tens la informació precisa per controlar-ho. Perquè una mica és parlar per parlar. No ho sé.
també, com deia ell, hi ha coses que es poden preparar més de pressa, hi ha coses que necessiten més temps, hi ha coses que potser les podràs tenir però no al 100%, les podràs tenir al 70%, posem per cas, però malgrat això, doncs, amb pactes o amb acords amb altres actors del món internacional pots anar-ho subsanant. El temps és una variable que jo crec, primer, que no es pot establir precisament, i segon, que personalment crec que no és la fonamental. O sigui, si es vol fer un projecte d'aquest tipus, les coses s'han de fer primer bé i després ràpid, però no al revés. Però hi ha un problema, i és que hi ha terminis fixats, és a dir, quan hi ha una formació política que diu que la independència es declara el dia 27+1, quan es constitueix el Parlament, i una altra formació política que diu que al cap de 18 mesos es proclamarà la independència, això són terminis. És a dir, clar que nosaltres podem especular sobre quines són les condicions de viabilitat d'un estat, però en el moment en què es proclami, si es proclama la independència i aquesta no tingui al darrere un gruix de credibilitat, no sigui capaç de recaptar els seus propis impostos, per exemple, no sigui capaç d'assegurar efectivament el control sobre el seu territori, la credibilitat es posarà en mesura en relació a les pretensions. Per tant, ens agradi o no, hi ha terminis. I sobre un cert canvi d'actitud, vist com el ministre d'Afers Exteriors, el senyor García Margallo, semblava que estava com llançant alguna fórmula per reformar la Constitució que permetés aquest perseguit encaix a Catalunya i Espanya, i que de sobte això s'hagi frenat. És tacticisme electoral? És a dir, perquè som en campanya, d'aquí 15 dies es votarà? És esperable, igual que és esperable que el govern central farà tots els possibles perquè tot això del procés cap a la independència fracassi. O sigui, avui mateix ha posat un parell de recursos i en vindran més, i segurament potser dins de la pròpia campanya electoral tindrem més decisions, diguéssim, de poder... Això ja se sap, això forma part, diguéssim, del debat i del combat, entre cometes, polític, que afortunadament és molt democràtic, diguéssim, no és gens, diguéssim, no hem de patir per coses estranyes, diguéssim, d'altres contexts, però, en fi, totes aquestes promeses, sobretot les que es fan en campanya electoral, etc., això s'ha de posar una mica sempre en qüestió. En aquesta línia és el que deien les àvies a les netes: no et fiïs mai del que et diguin els nois 6 hores abans i 6 hores després. En campanya electoral, de totes maneres, malgrat això, que és un... Teòricament ha de ser el període en què es diguin les coses, les promeses més certes. Però sí que és veritat que hi ha una cosa que és en teoria factible, que amb la mateixa rapidesa que sumant 3/5 parts a les dues cambres de la nit al dia o en una setmana van reformar l'article 135 de la Constitució, amb la mateixa velocitat, si volguessin, podrien afegir una disposició transitòria cinquena referida a Catalunya. I això es podria fer jurídicament. O sigui, el que va elucubrar el senyor Margallo té, des del punt de vista jurídic, es podria fer, això cal dir-ho.